Perfecte. Doncs comencem. Primer de tot, bona tarda, benvinguts a aquest webinar sobre tècniques de comunicació per impulsar la presència online. Em dic Jordi Gangulells. Farem uns 25 minuts de sessió formativa al webinar i deixarem uns 5 minuts al final per poder respondre dubtes i preguntes en cas que en tingueu. Sí, molt fluix. Bueno, intentaré parlar una miqueta més alt, aviam si se m'escolta millor. Vale, comencem. Com comentava, el webinar va relacionat a les tècniques de comunicació per impulsar la presència online. És un webinar, en aquest cas, que et tractarà de diferents elements essencials sobre com impulsar la comunicació online, però començarem a definir què és la comunicació online i per què és important utilitzar-la. En aquest cas, la meva presentació, com que us la podeu descarregar, ja podeu veure qui sóc, així que aquesta part me la salto i anem a per feina i així podem avançar correctament amb la webinar. Què és la comunicació online? La comunicació online és tot un conjunt de tècniques que permeten a empreses, institucions, marques poder interactuar amb els seus usuaris i, per tant, consumidors digitals, que poden convertir-se, en el cas que parlem, doncs, d'una empresa que vengui productes amb potencials clients, per aconseguir, doncs, una sèrie d'objectius que sempre han d'anar alineats amb l'organització, sobretot quan parlem de tema beneficis. És important que quan parlem de comunicació online tinguem en compte que hem de tenir un pla de comunicació i aquest pla de comunicació actualment, com que estem parlant de tot un ecosistema digital en el que intervenen diferents eines, plataformes i, evidentment, canals per intentar atraure els usuaris cap a nosaltres, ho fem a través d'un pla de màrqueting. Llavors, el pla de comunicació ha d'integrar-se avui en dia sí o sí dins d'un pla de màrqueting per poder comprendre i poder intentar assolir aquests objectius d'empresa per atraure els consumidors digitals cap a nosaltres. ¿Vale? Per tant, no ens podem oblidar que per poder portar a la pràctica això hem de seguir uns passos adequats i integrar aquesta comunicació com una eina essencial dins del màrqueting de l'empresa. Si haguéssim de parlar també d'un tercer element, que no l'he inclòs perquè la majoria de vegades el tema institucional pública doncs, no es porta tant a la pràctica, és el tema de la publicitat directament, ¿vale? Publicitat per vendre doncs, producte o serveis. En aquest cas sí que es fan campanyes publicitàries per orientar els consumidors, en aquest cas el ciutadà, però si alineéssim els tres elements, el pla de comunicació, el pla de màrqueting i el pla de publicitat, l'objectiu principal de poder alinear-los és aconseguir confiança per part del consumidor digital, autoritat i credibilitat. Vale? Per tant, és molt important que tota la nostra estratègia a nivell de comunicació i màrqueting vagi enfocada a aquests tres objectius: a aconseguir la confiança dels ciutadans, en aquest cas, la nostra autoritat com a institució rellevant dins una àrea concreta o un espai específic, i per tant, també la credibilitat que els missatges que nosaltres estem enviant són els més adequats possibles. Ara bé, quan nosaltres parlem de comunicar online i, per tant, a nivell tècnic, hem de conèixer molt bé a quin tipus d'usuari ens estem orientant. L'usuari a dia d'avui, tenint en compte les diferents generacions que hem viscut, veiem que té un comportament molt diferent. De fet, les generacions més joves, generació Z i generació Alpha, són les generacions que actualment s'estan intentant desintoxicar de manera racional de tot aquest ús massiu de les xarxes socials. De fet, les estadístiques demostren que utilitzen menys xarxes socials de manera diària i les utilitzen amb molta més capacitat lògica per mantenir una relació social amb altres individus. Per tant, l'usuari, per poder definir quin tipus de comunicació nosaltres li hem d'enviar o volem nosaltres treballar, hem de conèixer com és aquest usuari digital per intentar enfocar de la millor manera possible els nostres missatges. Primer de tot, l'usuari digital és instantani, per tant, busca una resposta immediata en les seves comunicacions. Aquí veurem que un dels elements essencials
en nivell de comunicació 2.0 és la bidireccionalitat. El següent element és que és un usuari que és exigent, busca les respostes ja no només immediates, sinó que busca la màxima veracitat possible en tot el tema de la informació i, per tant, si considera que la informació que s'està proporcionant no és del tot correcta, pot generar una certa crítica a nivell social. Després tenim que és un usuari que és sincer, per tant, es torna a anar lligat amb el tema de l'exigència. Busca credibilitat en el tema de les comunicacions i, per tant, si considera que aquest missatge no és el més adequat possible, pot generar una repercussió a nivell de crisi en el terreny digital. És un usuari social, en aquest cas és un usuari social digital. En moltes ocasions, com he comentat, la generació Z i Alpha ja s'està intentant desintoxicar, però les generacions com, per exemple, la Baby Boom o la generació Millennial encara segueixen molt enganxats i són més usuaris digitals que no pas socials en el terreny offline. I una cosa que sí que no canvia és que qualsevol generació cada vegada més és mobile, és a dir, és un usuari de dispositius mòbils, smartphones i tablets, i estan connectats les 24 hores del dia, els 7 dies de la setmana, els 365 dies l'any. Per tant, no ens hem d'oblidar que quan un usuari busca aquesta instantanietat, la busca a qualsevol hora del dia, sigui dilluns o sigui diumenge. És un usuari que al mateix temps és multidispositiu i aquí ens ho reflexa en aquest cas la imatge de l'usuari en el mòbil a la mà i la pantalla de l'ordinador al davant. Utilitzant de mitjana, en aquest cas, entre dues i tres pantalles per consumir informació, des de tot el procediment de cerca fins a, per exemple, procediments de tràmits o compres online. Per tant, sempre fem una primera cerca a través de smartphones i tablets i seguim amb el nostre ordinador portàtil o ordinador sobre taula, que és el que ens permet treballar de manera més òptima. I l'altre és que és un usuari que és omnicanal, és a dir, l'usuari, com que és 100% mobile, està present en diferents canals digitals que li permeten consumir informació des de diferents espais i, per tant, sempre busca aquesta comparativa d'opinions i podem fer que un usuari estigui tant a Twitter com a Instagram, com a Facebook, blogs, a foros d'opinió, qualsevol espai digital que li permeti obtenir la informació necessària per poder prendre una decisió al respecte de si doncs, ha de fer un tràmit o ha de fer una compra d'un producte. Tenint en compte com és l'usuari digital, hem de tenir en compte què és el que farem nosaltres per treballar aquesta comunicació 2.0 i intentar alinear-la amb els objectius que tenim a nivell d'empresa o, en aquest cas, institució pública. El primer de tot és una sincronització, és a dir, tot allò que es comuniqui de manera offline, intentar també transmetre-la en els mateixos canals online, intentar enviar els mateixos missatges de manera coherent i adequada. No podem enviar missatges erronis, que com estàvem comentant, l'usuari és exigent i, a més, és sincer. Per tant, aquesta sincronització de comunicacions on i off és vital per poder treballar la comunicació digital en els diferents terrenys. El segon element important és el tema de la innovació. El terreny digital està en constantment canvi i, per tant, els usuaris que estan tot el dia connectats s'adonen d'aquestes novetats que van apareixent. Nosaltres, com a institució pública, també hauríem d'estar al cas d'aquestes novetats per intentar integrar-les o adaptar-les al nostre sistema de comunicació perquè els usuaris vegin que estem intentant millorar aquests canals per aproximar-nos a ells i, per tant, millorar l'atenció amb els usuaris o ciutadans. El tercer element és la bidireccionalitat. És molt important que sempre responguem als comentaris dels usuaris al mateix moment o a l'abans possible. Per tant, és un element de reciprocitat que és necessària i no ens podem oblidar mai de contestar comentaris. Per tant, sempre han d'estar tots contestats o resolts. La sistematització és un element de treball constant i monitorització. I aquí entra una part important que veurem a continuació, que és l'analítica digital. Nosaltres hem d'estar constantment analitzant els diferents elements que comuniquem, els continguts, igual que les diferents estratègies o canals en els que tenim presència activa, per poder millorar de manera eficient les relacions que tenim amb aquests usuaris o ciutadans. Un altre element molt important és transmetre valors de marca, la filosofia i la missió que tenim com a institució pública. I en aquest cas també va molt alineat amb el tema de la sincronització en les campanyes off i les campanyes on. I l'últim element, i el més important,
és la participació de la comunitat. Però aquesta participació no l'aconseguirem a no ser que complim amb la resta d'aquests principis de la comunicació 2.0. Per què? Perquè l'usuari començarà a seguir-nos si veu que realment la informació que li estem proporcionant és d'interès, innovem, som bidireccionals. Per tant, complir aquests sis criteris de comunicació 2.0 ens permetran ser una institució transparent i perfectament òptima en l'ús d'aquesta gestió comunicativa en el terreny online. Per treballar la comunicació 2.0 ho fem des de, el punt de partida, que és definir quin és el tipus de públic al qual nosaltres volem enviar aquest missatge. Sempre hi ha diferents tipus d'usuaris als que va dirigit aquest missatge, per tant els hem d'intentar seleccionar i adaptar en aquest cas. Per tant, analitzem la situació en la qual ens trobem i a partir d'aquí definim aquests usuaris als quals els volem enviar el missatge de manera coherent i adequada. El següent pas és definir uns objectius que en aquest cas han de ser SMART, han de ser específics, mesurables, aconseguibles, realistes i amb temporalitat. SMART és la paraula en anglès, en castellà o en català significa exactament el mateix, per tant hauríem de tenir en aquest cas uns objectius que defineixin uns KPIs, unes mètriques que ens permetin veure si després amb aquesta sistematització estem aconseguint el que nosaltres realment volíem, ja sigui participació, compromís de la comunitat o simplement una viralització del contingut. El tercer element és definir una estratègia. Aquesta estratègia, en aquest cas, és la planificació, una planificació dels diferents tipus de canals que nosaltres utilitzarem per comunicar amb els usuaris. Per tant, és decidir què és l'espai, quin és l'espai més òptim en el que nosaltres podem comunicar amb els usuaris i a partir d'aquí planificar quines són aquestes accions que nosaltres podem anar realitzant. Vale? Les tàctiques i les accions van lligades a l'estratègia i a aquesta planificació. La diferència és que la tàctica ens obligarà a definir un calendari concret de les accions que volem portar a terme, que són els TTAs, que són els Calls to Actions, que és allò que volem que l'usuari faci i en aquest cas sempre la coherència anirà lligada al missatge i al públic al qual va dirigit. Per tant, si estem llançant un missatge que és d'un tràmit, hem d'analitzar molt bé quina és aquesta planificació a l'hora de comunicar-lo, quin és el calendari específic o establert, en aquest cas, per poder mantenir aquesta comunicació amb els usuaris i, evidentment, anar llançant els missatges adaptats des de l'inici fins al final, que és quan s'obre, per exemple, la convocatòria de tràmits i, per tant, aquí és on hi ha el CTA perquè l'usuari cliqui en aquest enllaç i vagi a realitzar el tràmit. I l'últim element important, que és el tema de la sistematització que estàvem comentant anteriorment, és el control i mesura dels diferents objectius. I, per tant, aquí utilitzem dashboards que ens permeten veure si estem aconseguint o no els diferents objectius que ens havíem estat establint o havíem establert. D'acord? A continuació, el que hem de fer és intentar transmetre els nostres missatges a tot allò que informi a l'usuari, que al mateix temps eduqui i al mateix temps pugui entretenir. Per tant, hem de realitzar textos que transmetin allò que som i sabem fer per aconseguir que els usuaris participin en aquesta conversa. Hem de tenir en compte que en el terreny digital cada missatge és una nova conversa. Per tant, cada nova publicació, cada nou tuit, cada nou post al Facebook és una conversa que n'ha de generar una altra. I per tant, tots els continguts, un rere l'altre, ens permetran en el mateix temps generar diferents volums de converses que hem d'intentar monitoritzar per respondre i ser recíprocs a l'hora que l'usuari interactua amb nosaltres. Per tant, sempre tots aquells textos que nosaltres anem a transmetre han d'informar, han d'educar o ser educatius i al mateix temps han d'entretenir. En aquest cas, moltes vegades es confon entretenir amb el tema d'humoritzar, humorístics, i no necessàriament han d'humoritzar. A un usuari, a nivell institucional, per exemple, amb el tema del Covid, hi ha moltíssimes infografies en relació a prevenció, a mètodes i procediments a l'hora d'establir pautes a nivell sanitari. Tots aquests elements es poden convertir, com he comentat, en infografies i aquestes infografies, a part d'informar i educar, entretenen. Per què? Perquè l'usuari ha d'estar visualitzant la imatge amb els diferents punts en què s'estableixen les pautes per poder comprendre-la. Per tant, entreté l'usuari davant de la pantalla per poder interpretar la informació que se li està facilitant. Ara bé, quan treballem amb tema de comunicació digital i, per tant, tenint en compte que s'integra dins del pla de màrqueting digital aquest element,
Tenim diferents canals, diferents tècniques, diferents tàctiques que ens permeten, en aquest cas, atraure visitants a la nostra pàgina web, convertir aquests visitants o usuaris que eren desconeguts en accions o interaccions concretes, per tant, una participació, una primera participació. Usuaris que, en aquest cas, permeten fidelitzar-los, vale? I, per últim, elements que ens permetran acomplir amb aquesta sistematització a l'hora de poder analitzar si realment aconseguim els objectius que teníem establerts. En primer lloc, i evidentment en aquest cas els més fàcils d'utilitzar en funció dels departaments, per atraure visites, a dia d'avui el més fàcil són les xarxes socials. Facebook i Instagram són els canals idonis, igual que Twitter, igual que LinkedIn, per intentar fer que els usuaris arribin cap a nosaltres. Després tenim altres tècniques, com per exemple utilitzar premsa digital o relacions públiques digital, mobile marketing, campanyes de mail marketing, és a dir, comunicats a través de mail, que cada dia pues, rebem milers i milers de mails que ens informen sobre pues, campanyes promocionals, tràmits, ofertes, tot el que nosaltres com a consumidors creiem que pues, és rellevant per nosaltres i les marques i empreses ens ho envien. El video marketing per intentar establir uns vincles i és el millor mètode per intentar pues, transmetre valors, confiança, filosofia, missió en relació a la marca o institució. De fet, el video màrqueting, igual que el tema de l'storytelling, és el que permet molt bé aquesta vinculació emocional amb les institucions públiques o les marques, perquè ens permeten sentir-nos identificats amb el contingut que s'està intentant transmetre. Després tenim tot el tema del posicionament orgànic SEO, el posicionament a nivell de campanyes de publicitat, com és el SEM, les campanyes, doncs, de continguts orgànics al blog, o per exemple, ja si volem aconseguir una acció per part dels usuaris, el que hem d'intentar és complir amb algun dels criteris que estàvem comentant anteriorment, que és transmetre confiança, intentar persuadir a l'usuari utilitzant, doncs, per exemple, veurem un consell que és verbs d'acció, gestionar el CRM o el SRM per intentar mantenir actiu la nostra base de dades. De fet, la gestió del SRM és tant per convertir accions com per fidelitzar a usuaris. Tenim el tema dels newsletters, comunicacions informatives pels usuaris que els hi aporta pues, un contingut rellevant o de valor en un moment determinat per mantenir-se actius a la nostra base de dades. Sobretot la usabilitat, pensant des del mòbil, és a dir, que sigui una pàgina web que sigui usable, adaptada per ser consumida des de qualsevol tipus de dispositiu, tenint en compte que som usuaris multidispositiu. Gamificació, crear jocs per intentar fer que els usuaris pues, es vagin movent en diferents canals o pantalles per fer-los participar el més adequadament possible. Però aquí, en aquest cas, treballant a institució pública, un dels elements, igual que les empreses, ens hem adonat que és més important, és el tema de l'employer branding i l'employer advocacy. Són dos elements essencials que permeten intentar fer que els usuaris s'acostin cap a nosaltres a partir de tota la comunicació que realitzen els treballadors. Per tant, les institucions i les empreses haurien d'anar tots a la una, tots conjuntament, a treballar conjuntament, i l'employee advocacy el que fa és fer que els treballadors siguin participatius en la comunicació de continguts i, per tant, generar aquesta viralització que és tan desitjada en el terreny digital. L'analítica web, sistematització, com comentava anteriorment, per veure si realment estem acomplint els objectius que nosaltres teníem previstos. I una de les parts més importants és el tema de la ORM, la gestió de la reputació digital, per intentar prevenir crisis de reputació, en el que hem d'utilitzar diferents criteris i aquí entren en joc doncs, tot el tema de la transferència de confiança, la credibilitat, el tema de continguts doncs, que es permetin, doncs, en aquest cas, mostrar-nos sincers i proximitat amb el client, entre altres. Ara bé, com atraiem aquest públic? Us dono quatre pautes per redactar textos a qualsevol canal digital, ja sigui a la web, ja sigui a xarxes socials, ja sigui a través d'un newsletter, un blog, que permet que els usuaris s'acostin més cap a nosaltres. La primera és aconseguir que la persona que volem atraure es pugui sentir única i confiï en nosaltres. Per tant, en aquest cas, hem de treballar molt bé els textos abans de poder-los enviar o comunicar. El segon element important és mostrar als usuaris la realitat, és a dir, no mentir. I per tant és interessant conèixer com és el consumidor digital. Ja hem vist algunes pautes de com és aquest consumidor, però la part essencial és intentar investigar
preguntar i sobretot escoltar. Per tant, aquí l'element principal en la comunicació 2.0 és utilitzar les xarxes socials per fer enquestes, preguntes als consumidors, o en aquest cas als ciutadans, per saber què és el que opinen de nosaltres o quines són aquestes necessitats que nosaltres com a institució hauríem d'intentar cobrir de la millor manera possible. El tercer element és descriure al detall aquests desitjos del consumidor digital. Quan ja tenim la informació que l'usuari necessita, és a dir, ja tenim quina és la seva necessitat i, per tant, ja podem saber com satisfer-la o com cobrir-la, el que hem de fer és crear el copy perfecte, el text perfecte, que neix en la ment del client i no en la nostra. Per tant, si coneixem molt bé què és el que necessita el client, a l'hora de comunicar-li, ho farem pensant en el que ell necessitava perquè sigui molt més participatiu i sigui fàcil de que vingui cap a nosaltres. Per tant, sempre hem de pensar els textos per ells, no per nosaltres. I com a quart element és presentar-se com la millor solució. És a dir, sempre hi poden haver alternatives o sempre hi poden haver elements alternatius, però sempre hem d'intentar fer que l'usuari vegi que nosaltres som la millor alternativa per poder portar a la pràctica, doncs, qualsevol tipus de gestió o tràmit o formació o el que, en aquest cas, doncs, sigui competent de la pròpia institució. Sempre intentar portar-los cap al nostre terreny. Si no hi ha, en aquest cas, altres competidors o altres alternatives, doncs tenim molt de mercat marca menjat i, per tant, tenim ja la solució pràcticament acomplida. Aquí tenim un gràfic, a més l'he fet plantejant una mica tot el tema del que seria la institució pública, en el que hem de tenir en compte com llancem aquests continguts o aquests missatges. I, per tant, també quina és l'afluència o la constància en aquest tipus de publicacions. És molt habitual que al final del dia rebem 3 o 4 correus electrònics de la mateixa marca, 4 o 5 publicacions a Facebook, Instagram, a Twitter, de la mateixa institució, o campanyes de publicitat que són de les marques que havíem visitat anteriorment. Tota aquesta aglutinació i aglomeració de continguts i comunicacions fan que l'usuari al final s'aturi. Per tant, hem d'intentar treballar de manera coherent en funció del que és el que busquem com a qualitat del nostre contingut i de la nostra informació i que és el que realment beneficia els usuaris, o si el que busquem més és quantitat, vale? I en aquest cas, per exemple, publicitat és una de les coses que quan menys en realitzem, millor, perquè cada vegada els usuaris confien menys en la publicitat, la consideren com un element intrusiu i, per tant, hauríem d'intentar evitar-la. Però, per exemple, el tema de participar a les xarxes socials és una cosa que genera molta qualitat de cara a la bidireccionalitat i la reciprocitat amb els usuaris o consumidors digitals i, per tant, hauria de ser una cosa que, a nivell de quantitat, no sigui el més gran, per tant, però sí que ofereixi qualitat. Això significa publicar menys, però de millor contingut i de millor qualitat al contingut que publiquem. Igual passa amb els newsletters, igual passa amb qualsevol contingut a xarxes socials, igual passa amb el contingut als blogs. Hem de ser constants i marcar-nos aquest calendari, com comentava abans, aquesta planificació de quantes vegades publicarem a cada canal, amb quin tipus de contingut ho farem i, per tant, hem de tenir molt en compte aquesta qualitat del contingut que nosaltres volem generar de cara als usuaris o ciutadans. El tema de posicionament, en aquest cas l'hem de treballar de manera constant i de manera de qualitat, per tant, és una cosa que estaria a la fila del final, però moltes vegades no depèn de nosaltres, per tant, l'hem de treballar de manera interna. I a la part final, de manera de quantitat i de qualitat, us he posat els elements essencials que cada vegada es treballen amb més coherència o amb més valor, que és el tema d'involucrar els treballadors com una eina essencial en la comunicació de la institució o de l'empresa per intentar afavorir aquesta participació per part dels usuaris digitals i, evidentment, dels consumidors. I el segon element important era la ORM, la reputació digital. Vale? Per tant, en aquest cas, com podeu veure, prima la qualitat del contingut, de la bidireccionalitat, la reciprocitat, a la quantitat d'informació que li podem proporcionar als usuaris. Sí que és cert que Twitter és una plataforma molt instantània i que necessita contingut constantment per poder aconseguir aquesta participació i viralització de contingut, però només aconseguirem que l'usuari realment participi si el contingut és de qualitat. Per moltes vegades que publiquem, la informació ha de ser el més coherent i necessària pels usuaris possible. Quatre consells. La primera és fixar-se un objectiu per cada text o publicació.
Cada text o publicació tindrà un objectiu concret, ja sigui perquè realitzi un tràmit l'usuari, o vagi a la pàgina web, o es descarregui un formulari per tramitar un procediment. La segona recomanació és utilitzar verbs d'acció. Què ha de fer l'usuari? Per tant, hem de dir què pot aconseguir, com ha d'actuar, què pot descobrir, què pot compartir. Per tant, sempre utilitzar verbs d'acció per aconseguir que l'usuari generi el que nosaltres volem que faci. La tercera recomanació és establir temàtiques de debat i conversa. Per tant, fer preguntes és un element essencial per fer que els usuaris participin. Preguntes obertes. I la quarta recomanació és fomentar la participació. Ja no només amb preguntes, sinó fer-ho de manera directa, doncs buscant el feedback, com per exemple dins de Twitter, amb l'ús de les enquestes, o a Instagram i a Facebook, amb l'ús dels stickers o també les enquestes. Per tant, hem d'intentar fomentar la participació amb totes aquelles funcionalitats que ens donen les diferents xarxes socials. Per gestionar la reputació digital, hem de publicar un contingut que sigui creïble, per tant, claredat, concisió, imparcialitat, som una institució pública, per tant, hem d'intentar no posicionar-nos per no generar un conflicte ni cap crisi de reputació digital. Hem de ser responsables amb el que nosaltres estem publicant i, per tant, respondre les preguntes de manera ordenada i oportuna. Hem de ser coherents amb la nostra presència tant online com offline. Per tant, aquesta sincronització dels dos terrenys és importantíssim. I també la comunicació interna. És a dir, aquí tenen el punt important els treballadors, que hem de saber comunicar de manera eficient i, per tant, ser coherents amb el que comuniquem en els diferents espais en el que estem involucrats. Hem de ser consistents, en aquest cas, pues, fomentar la divulgació i la crítica constructiva, i al mateix temps pues, hem de ser cordials, honestos, empàtics, professionals. Per tant, tots aquests elements tenen molta relació per aconseguir o afavorir el tema de la transparència que comentàvem abans. Som servei públic, per tant, hem de ser conscients que no que parlem en nom d'una institució, no podem parlar com a community manager o com a gestor de les comunitats digitals, ho fem sempre en nom de l'entitat a la qual representem. Vale? Hi ha hagut casos de crítiques molt importants de marques com, per exemple, Volkswagen, o en aquest cas també hem vist en BMW que s'han posat en boca del community manager certes informacions i, per tant, això desacredita la marca. Hem de ser constants en les publicacions, per tant, hem de tenir aquesta planificació i publicar en funció d'aquest calendari i aquesta planificació sense mantenir aquest compte desactualitzat que genera doncs, poca serietat i poca confiança. Hem de saber escoltar els usuaris i escoltar-los significa demanar-los el feedback, en aquest cas a través de diferents funcionalitats que ens donen les xarxes socials. Els seus comentaris també són molt importants per a nosaltres per poder millorar i, per tant, veiem què és el que estan dient i així escoltem a la nostra audiència, per tant, ciutadans. I, com us comentava abans, aquesta reciprocitat o bidireccionalitat per poder prevenir crisis de reputació digital i gestionar de manera correcta i que no ens afecti com a un element negatiu és respondre de manera ràpida o el més adequadament ràpid possible per evitar doncs, que l'usuari faci segons o tercers comentaris demanant de nou la informació que estava sol·licitant i no havia obtingut resposta. Vale? Per tant, com a mètode de resum, hauríeu d'agafar com a elements essencials els principis de la comunicació 2.0, que és el que realment detalla com hem de treballar les diferents canals o les diferents tècniques per poder també estructurar el nostre pla de comunicació i poder aconseguir aquests objectius que són tan importants per a nosaltres, que és aconseguir impulsar la nostra marca i aconseguir que els usuaris ens vegin com allò que realment som, una institució pública, pues, decent i amb una autoritat i una responsabilitat que marca uns criteris pues, sobre aquest manual que comentava. D'acord? Si teniu alguna pregunta o algun dubte, podem comentar-ho. Tindreu la presentació disponible perquè us la podeu descarregar. També teniu aquí una petita bibliografia sobre pues, si voleu aprendre més sobre el tema de màrqueting digital, comunicació digital 2.0. Així que també us convido a que pugueu comunicar-vos amb mi, em podeu seguir a les xarxes i si teniu qualsevol dubte, pues, ho comentem. Vale. Els usuaris de la generació alfa, Xavier, són aquells que han nascut a partir de l'any 98. És a dir, els que han nascut des del 98 fins ara
Són els de la generació... perdona, perdona. Des del 92 fins al 2000, generació Z, 2000-2020, generació Alpha. Perdona, estava mirant un calendari antic. Hi ha diferents criteris que marquen doncs, diferents anys, però sí que és cert que és del 90-92 fins al 2000-2002, més o menys, generació Z, 2002-2020, generació Alpha. Es considera que la generació Alpha ja estan fent la primària, amb la qual cosa estem parlant d'això, doncs, 2000, 2002, alguns inclús ja estan més avançats, ¿vale? Recomanacions bàsiques per a desconnectar digitalment. Bueno, establir uns horaris d'ús a nivell d'smartphones i tablets. De fet, jo cada vegada ho faig més. Intento limitar-me l'ús de les xarxes socials. Per exemple, Instagram, TikTok, tenen la possibilitat des de la configuració de dir-li que quan ja portes 2 hores connectat et surti una alerta i, per tant, deixes d'utilitzar el mòbil. Els usuaris el que fan que cada vegada més per intentar desintoxicar-se és marcar-se aquestes pautes o intentar combinar el que seria els elements offline amb el que és la tecnologia digital. Per exemple, molts dels usuaris actuals no llegeixen de manera digital, segueixen llegint amb el tema del llibre, però quan volen una relació social el que fan és utilitzar les diferents plataformes que tenen actives. Sobretot la pauta més important és marcar-se uns límits a nivell d'ús de smartphones i tablets, inclús ordinadors, connexions a internet, televisió, perquè al final passem moltíssimes hores amb les pantalles i per tant hauríem de limitar-nos en un calendari quantes hores volem dedicar a estar connectats a internet. I és el que jo faig. Al final del dia, el mòbil només utilitzo per la nit, durant el dia són trucades i per tant en aquest cas són pautes que em permeten pues, ser coherent i treballar de manera eficient en el meu dia a dia. Vale, Mònica, podem entrar dins el que ens has dit? Vale. Hi ha, per exemple, mètodes de resposta automàtica. Facebook, Instagram, Twitter, actualment permeten crear respostes automàtiques que has de preconfigurar amb anterioritat, això sí, vale? Però quan un usuari, per exemple, et fa una pregunta i aquesta pregunta coincideix amb una paraula clau que tu havies designat, automàticament salta el comentari. Per tant, t'estalvies en moltes ocasions haver d'estar pendent a la xarxa i contestar aquests comentaris. També tens com a alternativa, en aquest cas, és Facebook, té una opció que és crear un comentari bàsic que quan no estàs connectat el que fa és directament llançar el missatge i dir-li que amb la menor brevetat possible us podreu connectar amb aquest usuari. Ja no tota la vida. Cristina, sí, és cert, al final la nostra dependència amb el tema del mobile està canviant. Jo també abans mirava molt el tema de notícies pel mòbil. Ara ho faig també pel mòbil, però a través de la premsa digital. La tele la miro molt poc, a no ser que la connecti per consumir informació, bueno, sèries o televisió en aquest cas, pel·lícules, sobretot sèries, i la lectura, evidentment, en paper. Jo sóc de la generació millennial, però m'adapto bastant a el que seria la generació Z i Alpha, que són bastant digital detox, que és la nova tendència que està apareixent, que és el tema de desintoxicar-se en el terreny digital. Moltes gràcies, Rosa, per participar. És un plaer tornar-te a veure i llegir-te. Afecta a la comunicació, a la feina digital. Bueno, al final no és que afecti, la comunicació forma part de tot el nostre terreny i una de les parts importants en comunicació és la comunicació interna. De fet, ara amb el tema del Covid ens hem adonat de que moltes empreses no tenen protocols d'actuació per intentar comunicar de manera adequada com l'usuari hauria d'actuar davant una situació com aquesta. Llavors, és molt important, per exemple, jo que he estat, bueno, he vist la comunicació interna, per exemple, de Banc Sabadell o de Gas Natural,
Sempre es comunicava tot a través de la intranet perquè els usuaris participessin de la millor manera possible. Per tant, es fessin seus els missatges i poguessin transmetre pues, valors de marca, garantia, credibilitat, autoritat. Per tant, aquí sí que és important que tota aquesta comunicació que nosaltres generem de cara al nostre dia a dia, a la nostra feina, també s'esmeti de cara als nostres treballadors i aquests treballadors la puguin fer-se pròpia i la puguin comunicar directament a la resta doncs, de la seva comunitat o a la gent que el segueix. És un concepte que ha aparegut nou, el tema del digital detox, bàsicament perquè està tot de moda el tema del tema healthy i el tema del detox, doncs mira, amb digital ajuda molt bé a conciliar aquesta part de doncs, eliminar elements o distraccions digitals en el nostre dia a dia. Moltes gràcies a vosaltres per participar. Bueno, sempre es poden tenir les xarxes. Per exemple, a Instagram, en ACD, no, en aquest cas, per exemple, fixa't en InfoJobs. InfoJobs és una empresa que, com a element d'Instagram, l'utilitza per humanitzar la marca, és a dir, exposar treballadors al dia a dia, no publica ofertes de feina allà dins. Per tant, Instagram és una eina que permet intentar vincular i també transmet aquests valors de marca, aquesta confiança, aquesta credibilitat, vale? A través de les imatges. Per tant, hem d'intentar ser conscients de planificar què és el que volem comunicar dins d'Instagram i segurament que ho podem realitzar. Vale, aviam, que hi havia una pregunta també sobre el tema d'Instagram. Vale, per què als adolescents els agrada tant Instagram? Té una explicació? Bueno, mira, en aquest cas, Esther, Instagram ja no sent tant la xarxa social dels adolescents, és més TikTok. I TikTok està tenint molta tendència, bàsicament, perquè els usuaris que l'utilitzen els donen molta més interactivitat, és a dir, poden editar i fer vídeos molt més atractius, molt més humorístics i per tant tenen molta més funcionalitat que no pas en aquest cas Instagram. Instagram sí que s'utilitza amb el tema de les imatges, però si t'hi fixes, molts adolescents el que fan és publiquen a TikTok i a TikTok ho traslladen dins a Instagram, el qual el que busquen és que la seva comunitat d'Instagram es traslladi a TikTok o es creï un TikTok. Instagram va tenir un gran impuls al principi perquè era la reina de les xarxes socials en tema de comunicació visual, que anomenem nosaltres brand engagement, amb la qual cosa ajudava moltíssim a comunicar missatges sense molta lletra, amb la qual cosa la imatge parlava per si mateixa. I això passava amb moltes marques de luxe que publicaven, doncs, per exemple, els seus aparadors, i això feia que els usuaris ràpidament interactuessin amb les seves publicacions sense entendre realment quin era el concepte d'aquell aparador. Sí, totalment d'acord, Llorenç. Crec que la part de contacte social personal és molt important. Els joves cada vegada s'ha donat més, tenen molta més relació entre ells. La generació millennial, que és la que ha viscut tota aquesta transformació, cada vegada està sent més conscients d'això, però sí que és cert que en aquest cas hem intentat ser massa digitals. Hem sigut massa digitals i hem intentat canviar aquestes pautes de comportament. Maria, molt, molt important. La responsabilitat social corporativa és importantíssim, però és un element que en aquest cas s'ha de complir. És a dir, és un element de comunicació que si nosaltres no som suficientment creïbles a l'hora d'implementar-la o a l'hora de que l'usuari doncs, pugui veure que realment l'estem donant a la pràctica o a terme, ens genera una crisi de reputació digital. Per tant, la responsabilitat social corporativa és un dels elements que pot afectar la nostra ORM. I t'explicaré un cas concret. Per exemple, Red Bull té una política, bueno, una responsabilitat social corporativa en el que és molt eco-friendly, molt mediambientalista, i en aquest cas van fer un packaging en el que hi havia dues llaunes de Red Bull com si fos un envàs d'unes piles, amb la qual hi havia el cartó de fons, el plàstic que tapava les dues llaunes i era com un envàs de piles Duracell, no? Què va passar? Pues que els usuaris es van llançar a sobre de Red Bull perquè consideraven que no anava alineat amb la seva política o la seva responsabilitat social corporativa perquè deien que era una empresa que bueno, era mediambientalista, que intentava millorar el màxim possible el tema de l'eliminació dels plàstics i l'ús raonable del tema del cartró. I treu un packaging en el que només hi ha dues llaunes
i s'utilitza un excés de plàstic i un excés de cartró, amb la qual cosa això li va generar moltíssimes crítiques de reputació, però sempre com es diu, parlin bé o parlin malament, però que parlin de mi, amb la qual cosa la intenció és sempre aconseguir una participació o una menció dels usuaris a les diferents plataformes socials. Però sí, sí que importa i té un pes molt important, sobretot en el tema de la ORM, en com pugui afectar-nos en comentaris negatius si no som conscients a l'hora d'aplicar-la. Pues la idea és que, Xavier, sí, és terreny bastant de boomers. Segons estadístiques d'informes de l'any 2017 i 2018, els usuaris més participatius dins de Facebook són la generació baby boomer. I la generació, en aquest cas, silenciosa, sí que, si es manté en aquest cas, o generació X, si es manté activa, també són molt participatius. Ara bé, la generació millennial, la generació Z i la generació alfa són més de plataformes com Instagram, TikTok o inclús ara s'està posant molt de moda el tema de l'ús de LinkedIn entre la generació millennial perquè bueno, necessiten pues, reorientar-se a nivell professional o reobrir-se a nivell de mercat i per tant és una de les xarxes que tenen com a complementària. Però sí que és cert que Facebook està bàsicament enfocada o té com a element essencial un públic que és baby boomer. És més adult, mitjana d'edat entre els 42-45 anys cap amunt. Els usuaris més joves no l'estem utilitzant, estem pràcticament fora del Facebook. Sí, entenc que teniu moltes limitacions en xarxes socials corporatives, entenc també que teniu moltes limitacions en tema d'ús de xarxes socials obertes, com és en aquest cas doncs, Facebook, Instagram i demés, perquè necessiteu permisos per crear perfils. Hi ha moltes coses que estan marcades o, en aquest cas, concretades per a les direccions del departament o del que seria institució pública, però sí que és cert que tot pot anar canviant, amb la qual cosa, aquestes limitacions moltes vegades pues, s'haurien d'eliminar, intentar obrir-se una miqueta més al tema de la comunicació i el mercat, perquè al final els usuaris el que busquen és aquesta, una, bidireccionalitat, aquesta reciprocitat a nivell de confiança, credibilitat i autoritat, vale? I sempre el que busquem és que l'usuari es pugui sentir identificat amb nosaltres. Per tant, si limitem moltes vegades aquesta comunicació perquè doncs, els treballadors participin o, per exemple, amb certes comunicacions dins de les diferents xarxes socials, això farà que els usuaris ens vegin de manera distant, no empatitzant amb nosaltres i, per tant, ni tindrem seguidors, ni aconseguirem participació. Per tant, hem d'intentar establir unes pautes, unes normes bàsiques de com fomentar la participació dels usuaris a partir doncs, de diferents tipus de criteris. Però sobretot el tema dels missatges, els copies, aquí afecta moltíssim. Aquí teniu les quatre recomanacions que us he fet sobre el tema de la participació i la comunicació online, que crec que és la part més important i adequada que podeu treballar per aconseguir-ho. Boomer. Boomer són les generacions que a dia d'avui estan entre els 42 i 50... 58, 59, més o menys. És una de les generacions en franja més ampla, més o menys. Quina és la xarxa més segura a l'hora de comunicar-se? En quin sentit, Llorenç? És a dir, segura en quin sentit? Perquè de segures, depenent del que busquis a nivell de privacitat, totes tenen limitacions, totes tenen riscos. Vale. Comunicar-se amb altres usuaris. Vale. Telegram és una molt bona xarxa per comunicar-se i tenir privacitat i seguretat en el tema de les dades i, per tant, confidencialitat en el tema de les converses, però teniu una altra que és Signal, que també és de les més segures que hi ha en el mercat actualment. I per tant la podries utilitzar. Jo utilitzo Signal amb alguns amics. Telegram l'utilitzo per projectes que necessiten certa confidencialitat i que per tant no poden ser exposats o a nivell públic. I el WhatsApp l'utilitzo com un canal d'atenció al client per la meva pàgina web, per meus canals digitals, familiars i altres persones pues, que m'escriuen per allà. Però la comunicació pràcticament que necessito fer amb clients o institucions que en aquest cas necessiten certa privacitat és o Signal o és Telegram, en aquest cas. Sí.
Exactament. Són nets de la postguerra civil. Vale. Alguna pregunta més? Algun comentari? Algun dubte? El plaer és meu, Maite. Perfecte, doncs moltíssimes gràcies. Si no teniu cap altre dubte, ho deixem aquí. Tanquem la sessió. Ha estat un plaer i espero tornar-vos a veure ben aviat. Que vagi molt bé el dia. Moltes gràcies. A vosaltres.